negres aquí al plató de Cat, i avui tenim una convidada especial, una esportista que lluita de cara als Jocs Olímpics de Rio 2016. Per arribar als Jocs Olímpics ha de fer una molt bona temporada, això vol dir fer un 2015 on l'europeu i sobretot el mundial del mes de setembre a Stuttgart, a Alemanya, seran claus per arribar a aconseguir aquests Jocs Olímpics, a participar per primer cop. Només té 20 anys, porta molts anys al Car de Sant Cuat i és membre del Club Gimnàstica Sant Cuat Esportiu d'aquí, de la nostra ciutat. Us presentem a Natàlia Garcia. Natàlia, benvinguda. Hola, bona tarda. Primer de tot, eh, preparant ja el que és eh, la cita mundialista, aquest setembre a Stuttgart, intentar quedar en les millors posicions per aconseguir aquests Jocs Olímpics de Rio 2016. No sé com prepares eh, tot aquest eh, 2015, amb il·lusió, amb nervis, amb passió... Doncs la veritat, una mica de nervis perquè és una mica, vulguis o no, de pressió, de que tu jugues tot el Mundial i ha de sortir bé. Però bueno, ho estic afrontant amb, amb moltes ganes, amb molta il·lusió i crec que amb un bon treball ho podré aconseguir. Te'n vas a dormir cada dia i algun cop ja has somiat que que estaves allà, que, que t'imaginaves a, a Rio de Janeiro de 2016? Somiat no, <laughs> però sí que moltes vegades m'he imaginat allà i m'entra pel cos un formigueig i és una sensació espectacular. Parlem una miqueta de, de la jove promesa que ets, no? Has estat becada per eh, la Federació Espanyola a nivell eh, econòmic. Això eh, què suposa per tu? Tranquilitat o més pressió? No, és una petita ajuda que fa que també et motivis i que sàpigues que darrere també hi ha gent que confia en tu, que aposta per tu i dona a la vegada tranquil·litat i a la vegada pressió perquè no et relaxis, no? I que segueixin confiant en tu. D'aquest 2015, ja m'ha explicat que el Mundial és la gran cita, però abans tenim un europeu, tenim també eh, diferents Opens eh, internacionals. No sé eh, amb quina cita tu et quedes traient el Mundial, eh? Sí. A veure, sempre m'agrada anar pas a pas i no mirar més enllà. Mm, sempre estic pensant en la propera competició que ve per focalitzar bé eh, la meva atenció i intentar-ho fer millor pues, pas a pas. No, no m'agrada pensar ja en el Mundial quan encara abans hi ha moltíssimes més coses. No? Però eh, el que més il·lusió ara mateix em dona és l'Internacional de Barcelona, que és un internacional que fem aquí a casa i que sempre em dona molt, molta energia i molts ànims per seguir entrenant. A més, l'actual campiona de Catalunya, això sí. també és un, un punt afegit, no? Sí, la veritat que sí. Molt bé, parlem de, de les hores que dediques al teu esport. Són moltes hores, molt sacrifici. Sí. Jo no sé si t'esgota més eh, el treball físic o el treball psicològic pues, el treball psicològic, vulguis o no, també és una gran part de la meva, bueno, del cansanci diari, perquè la rítmica és un esport molt monòtom, que cada dia hem d'estar repetint gairebé el mateix, pel matí, per la nit, el dia següent... I bueno, has de fer un esforç psicològic, també, en aquest sentit, per no, per no esgotar-te, no? I anar-te motivant tu sola, també amb ajuda dels psicòlegs, de, de la meva entrenadora. Però bueno, jo crec que psicològicament també és una gran part. Entenc que amb aquesta rutina diària, quan surts del car o veus els teus amics o la teva parella, mm. eh, també t'ajuda, no?, d'alguna manera a desconnectar. Sí, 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 va molt bé també els dies que ens donen lliures, com aquesta tarda, per exemple, eh, fer coses diferents que no tinguin res a veure amb, amb la rítmica, i per desconnectar, i va bé. Ara estàs desconnectat, no?, fent l'entrevista una mica. Bueno, sí. El CAR, eh, el tenim molt a prop aquí, a, sí. a la nostra ciutat. És casa teva, no?, des de sí. molt petita que vas entrar. Sí, sí, des dels 9 anys estic allà i sempre quan arribo al CAR després d'una de, de gran cita fora o d'estar dies fora del CAR, pues és com si arribés a la meva casa, la veritat. Quin percentatge d'èxit creus que, que té el CAR en la teva carrera esportiva? curta, però, però ja molt intensa. Doncs, a veure, gràcies al CAR m'ha ajudat moltíssim a estar on estic ara, la veritat, i ens donen moltíssimes facilitats en, en tots els àmbits, no? En l'hora d'entrenar, poder entrenar matí i tarda, poder treure'm els estudis allà, eh, per part dels de els fisioterapeutes, metges, tot això. La veritat que el CAR és un, és un bon lloc. El CAR també ha destacat darrerament per fer estudis de diferents esports, sense sí. anar més lluny, el complex aquàtic que tenen és dels més importants a nivell europeu. Des de la vessant de la rítmica també es fan estudis de moviment, eh, es fan estudis eh, fisiològics? Sí, hem fet, algun cop hem fet, sobretot quan hem tingut alguna lesió que no sabíem per on venia, també hem fet estudis biomecànics per saber eh, l'inici d'aquestes lesions. Parlem del teu club actual, el Club Gimnàstica Sant Cugat Esportiu, eh, que és un nou club aquí a la ciutat. Mm, moltes eh, gimnastes van marxar del Club Modern i Sant Cugat. Eh, et sorprèn que a la nostra ciutat eh, hi hagi dos clubs? Home, es fa una mica estrany, no?, perquè sempre ha sigut un. Però, bueno, ja va bé que també hi hagin més clubs, no? Ho veig, ho veig bastant bé. Eh, a banda d'aquests eh, dos clubs que tenim aquí a, a Sant Cugat, eh, creus que és una mica perjudici per les nenes que hagin de triar entre un club o, o un altre o, o no? Creus que es perd una mica de, de força? No, també és una opció per escollir, no? Que les nenes on es sentin més a gust doncs poden provar, igual en un club no es senten tan, tan a gust i volen anar a l'altre. Ho veig bé perquè així pots, pots triar, tens aquesta opció. Per tota la gent que s'està ara mirant, si alguna nena Eh, vol dedicar-se a la rítmica i té aquest somni mm -hmm. com tu de, de disputar uns Jocs Olímpics. Eh, és molt difícil compaginar estudis i, i treball esportiu? Jo crec que si t'organitzes bé no és difícil. Has de tenir un ordre, però amb un bon ordre i algú que et, que et gui, que et digui, doncs, aquestes hores són per l'estudi, aquestes per la rítmica. No, no veig cap dificultat. Tu actualment estàs estudiant en TENC? Eh... Sí. Quin tipus d'estudis estàs fent? Eh, vaig acabar el cicle superior, bueno, es diu Tafat, i ara estic preparant la selectivitat per fer-la al juny. I posteriorment, carrera universitària? Sí, una carrera universitària, però encara no, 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 no sé quina fer. No saps... Estes... No, ara tinc molt en ment la rítmica, ara quan acabi ja pensaré a veure quina carrera faré. Na Natalia Garcia, també hem d'explicar que tot i la seva curta edat, 20 anys, ja té un club de, de fans... No sé si interactues molt amb aquest club de fans, si et sorprèn també que tinguis eh, aquests aficionats i aficionades sí. que et segueixen. És un orgull, no?, perquè no sé, que la gent t'admiri d'aquesta manera i veure les nenes, la, la il·lusió que posen en tu i la confiança i sempre rebre aquests missatges d'ànim i de suport. La veritat que per mi és un orgull i saber que tantes nenes confien en tu i que fa uns anys era jo la que mirava amb aquests ulls a, a, altres gimnastes, doncs la veritat que és una sensació molt maca. Ara que parles de gimnastes, de mirar amb altres ulls, tens algunes gimnastes referents? Sí, l'Almodena Cid, que és amb la que vaig entrenar, amb la que vaig créixer, allà al CAR, i després la campiona olímpica dos cops seguits, que era l Eugenia Canaeva, que ara ja està retirada. Crec que han sigut de les millors gimnastes del món. I si demanes consell, a banda de la teva entrenadora, a qui més li demanes consell? A l'Almodena Cid. Em porto molt bé amb ella i sovint ens estem escrivint i em dona ànims. Ella. Parlem d'un altre nom propi d'aquí de Sant Cuat, la Marina Fernández, que era una gimnasta que també optava a arribar sí. als Jocs Olímpics. Però bé, eh, va arribar una, una polèmica on la Federació Espanyola Rítmica li va evitar la seva participació al Mundial d'Ucraïna, que, que fins i tot una nació i es va negar, i finalment aquí s'ha acabat la seva sí. carrera. No sé què en penses de tot això. Home, és una mica trist, no?, que pff, portis tants anys i que al final la federació també opti per això quan estàs tot l'any entrenant i sacrificant-te i donant-ho tot per un conjunt, que són tantes nenes. I la veritat que la veritat fa pena, la veritat, perquè la Marina era una molt bona gimnasta i podia haver estat allà perfectament. Em... Per exemple, la, la Marina eh, també està fent alguns treballs de model. Mm, sí. creus que, que és també una sortida després de, de la rítmica? Eh, que tu et veuries també fent, fent aquest tipus de treball? O... No sé, no sé. És que jo ara mateix no penso en el futur. Vaig això que tinc pas a pas i quan s'acabi la rítmica ja crec que si faig bé les coses doncs se m'obriran algun, algunes portes, no? I de moment penso en, en el present. I aquest present, eh, com te l'imagines? És a dir, eh, la, carrera de, la carrera teva, eh, fins quants anys en teoria aguanta una gimnasta? A veure, més o menys les gimnastes, l'edat mitja en què es retiren és dels 24 a 25 anys. Però aquests últims anys les, aquesta edat s'ha anat allargant i fins als 28 ha sigut el moment a fer la gimnasta així més, amb més edat, no? que, ha, que ha seguit fent, practicant rítmica. Podem dir que l'esgotament eh, físic i també psicològic és molt semblant a esports com per exemple la natació sincronitzada? Sí, clar, són, és molt desgast físic i això també comporta moltes lesions. I depèn també com et, tro et, trobis físicament, doncs has de pensar si és millor seguir o parar perquè potser el teu cos doncs, ja necessita un respiro, no? Tu també havies patit alguna lesió, sí. no? No, fa, no, fa sí, molt, no? No fa molt, no? Sí, no fa molt. L'any passat vaig començar la temporada molt tard perquè vaig patir una lesió al peu i em va fer començar més tard la, la temporada i arribar al Mundial no tan bé preparada com les altres gimnastes. Per això he acabat aquest Mundial i he seguit entrenant per poder començar aquesta temporada aviat i per arribar al Mundial molt ben preparada. Per acabar, eh, el paper dels mitjans de comunicació. Creus que teniu tot el suport que, que us mereixeu o només apareixen, parlo de grans mitjans, mm. eh, en els moments de Jocs Olímpics, si hi ha medalles, si hi ha èxit, si no, adeu-siau. Doncs pues, la veritat que no, no ens apoyen molt. I és una pena perquè és un esport en el que dediquem moltes hores, que hi ha molta afició i hi, ha, hi ha moltíssima gent que segueix aquest esport i dels esports femenins la rítmica és dels més vist eh, als Jocs Olímpics i que les nenes practiquen, no? I és una pena que això que solament quan hi ha problemes que els mitjans de comunicació es preocupin per tu, no? Que és la majoria... És el que passa la majoria de vegades, no? I crec que en això, doncs, podrien recolzar-nos una mica més i interessar-se més per, per aquest esport. I per acabar ja, l'àmbit eh, federatiu, l'àmbit eh, administratiu, eh, el suport que us dona és la dient? Està satisfeta? Home, bé, bueno, sí, no està malament, la veritat. Molt bé. Doncs, eh, Natàlia, moltes gràcies per estar avui aquí amb, amb nosaltres, que tinguis tota la sort del món. Ara tenim eh, ben aviat competicions on podrem veure a la Natàlia i sobretot aquest mes de, de setembre on tant de bo puguem anunciar que, que ets eh, olímpica i que disputaria els teus primers Jocs Olímpics de Rio 2016. Moltes gràcies. Eh? Moltes gràcies a tu.